fonamental el que començava afirmant. La capacitat d'arriscar-se, la perspectiva de copsar les oportunitats, l'habilitat d'emprendre són elements fonamentals de tot líder d'una entitat social. L'olfacte, l'esperit d'innovació, crear el clima favorable a la iniciativa, el gust per la responsabilitat malgrat la incertesa, i aquest és un dels moments d'incertesa, són trets del bon directiu. No existeix una metodologia sistemàtica sobre innovar, però sí que es poden prendre decisions, crear climes que afavoreixin la creativitat, el canvi en sentit, el canvi en perspectiva, no la simple utilització del packaging, de l'embolcall. No canviar el logo ja significa una revolució en l'àmbit en el que estem treballant. L'innovació no és més que un procés de renovació interna, des de dins, i això és quelcom que el nostre sector està molt acostumat a fer. La innovació jo crec que neix d'alguna manera de l'inconformisme, no? És a dir, de no trobar-te conforme, de forma permanent, conforme positivament, de forma permanent amb allò que fas, no? En saber avaluar i reflexionar si allò que estàs fent és el que toca fer en aquell moment, si allò que estàs fent ho estàs fent de la forma més adequada, si els efectes, la resposta que estàs buscant realment és la que estàs obtenint, i escoltar, i ser una mica valents, és a dir, si en un moment donat arribem a la conclusió que allò que estem fent ho hem de llançar a la paperera i tornar a fer-ho de nou, doncs no passa res. Això és el que ens permet la innovació. Quan parlem de transició, és a dir, jo som d'avui arribar, el que més crític és gestionar el coneixement, la capacitat de poder arribar a aquest punt. Quan parlem de gestió del coneixement, gestió d'intangibles. A l'època dels 90 va ser el gran boom de gestionar els intangibles de les organitzacions. Però és que ara estem en un moment de transformació. I el que hi ha ara és, essencialment, incertesa. Hem de ser capaços, ja s'ha esmentat, de gestionar la incertesa. Gestionar la incertesa vol dir ser capaços de ser adaptables, ser dúctils. Entendre el que ens està passant i entendre que hem de canviar de manera contínua, que el canvi s'ha d'incorporar de manera permanent a la nostra manera de funcionar. És a dir, aquest valor que tenim aquí no és quelcom estable, sinó que va canviant. I evidentment, si la innovació és passar d'idees a valor, i aquest valor va canviant, vol dir que de manera sistemàtica hem de ser capaços d'anar generant noves idees. Apareixen nous perfils, noves necessitats. En el vostre sector, els perfils amb la gent que treballeu actualment, fa 20, fa 10 anys, no és que no vinguessin a vosaltres, és que no existien. I això és un procés que va anar més ràpid, en el qual heu de ser capaços de respondre a aquestes noves necessitats, aquest nou enfocament de generar valor nou que anirà canviant de manera sistemàtica. I per tant, la innovació és l'eina per fer-ho. El que ens hem de plantejar com a tercer sector i com a responsabilitat de la innovació és seguir apostant pel treball de qualitat, no només de quantitat, seguir treballant per la professionalització de les activitats. Això és una de les perspectives que tenim en compte a l'hora de desenvolupar projectes d'innovació. El treball en xarxa, no apostar per la competència amb les altres entitats, sinó per la col·laboració i el treball conjunt i el desenvolupament. Abans es deia, només podem fer propostes innovadores si som capaços de treballar junts. El poder treballar aquest feedback amb determinats usuaris, nosaltres vam estar quasi 2 anys treballant des del centre de coordinació, no solament amb els operadors que realment tenen que fer servir les aplicacions, sinó també amb determinats usuaris que ens puguin donar aquest feedback. A vegades treballar un botó a l'esquerra o treballar un botó a la dreta té un sentit molt important de cara als usuaris, que són finalment qui tenen que fer i utilitzar el servei. Jo diria que tenim moltes eines, molts instruments, molts petits instruments de gestió de la innovació, alguns d'ells desenvolupats aquests últims anys, però no puc dir que tinguem una política integral o un sistema de gestió integral de la innovació ni del coneixement. Tenim ara prou peces com per començar a crear model, estem començant a reflexionar sobre el que seria un model integral, però de moment el que tenim és eines, que encara estem aprenent com exprimer-les i com gestionar.